bona tarda, aficionats ganxets. Benvinguts un dilluns més al Cercle Central, el programa d'esports d'aquesta casa, de Canal Reus. Arrenquem aquest Cercle Central d'avui amb la pitjor notícia que els podíem oferir. El Tribunal Administratiu del Deporte ratifica la sanció imposada al Club de Futbol Reus Deportiu i és, per tant, que l'entitat roig i negra no podrà militar al futbol professional en 3 anys, com ja s'havia previst anteriorment. L'Sporting de Portugal, si parlem d'hoquei, s'ha proclamat aquest cap de setmana campió de la Lliga Europea, una competició, aquesta Final Four, on no hi ha participat el Reus Deportiu Miró, recordem, perquè ja va quedar eliminat en fase de grups. En definitiva, que no ha estat la millor temporada, podríem dir, per l'hoquei reusenc. Les noies, les femenines roig i negres d'hoquei lliga ja són equip de nacional catalana i els nois de primera catalana, també del Reus Deportiu, doncs se'ls hi complica un pèl això del play-off. D'altra banda, els hi explicaven ja fa unes setmanes que l'hoquei del Ploms ja ha certificat aquest descens. Aquest cap de setmana han finalitzat la majoria de lligues de bàsquet i tot, de moment, amb bones notícies. De fet, tenim fins i tot ascensos. En parlem avui aquí, al Cercle Central. Comencem. Aquest mateix migdia hem conegut la decisió del Tribunal Administratiu del Deporte. Es confirma el pitjor dels presagis. El Club de Futbol Reus Deportiu queda expulsat 3 anys del futbol professional, tot i el recurs presentat per la Societat Anònima Esportiva, on proposava reduir la condemna a 1 any. L'entitat, ara sí, perillosament al límit de la desaparició, ja que, com tot aficionat tem, la possibilitat que Clifton Onolfo, actual màxim accionista del Reus, pugui tirar-se enrere és màxima. Ara només queda acudir a la justícia ordinària. La via administrativa ha acabat. Dilluns vinent els oferirem un programa especial abordant tota aquesta crisi del Club de Futbol Reus Deportiu. Gràcies al Laboratori d'Estudis Socials de Reus. Si es van perdre la conferència sobre CF Reus, ascens i naufragi que es va celebrar ara fa unes setmanes als jardins de la Casa Rull, doncs tindran l'oportunitat de tornar-la a recuperar avui. I participaran en Ferran Pujol, exgerent de l'entitat, també en Xavi Guix, excap de premsa, el Marc Liviano, periodista del Diari de Tarragona, el Javier Tomàs, col·laborador de la secció de futbol d'aquí, del Cercle Central, i també tindrem amb nosaltres a un jugador d'aquest Reus B Cambrils. I, per cert, si parlem d'aquest filial roig i negre, el Reus B Cambrils ha disputat aquest diumenge el seu últim partit a l'estadi municipal. Els homes d'Albert Company no han pogut sumar la darrera victòria de la temporada davant l'afició després de 17 jornades invictes a casa. Encara poden quedar 600 a la classificació la setmana vinent. L'entrenador del roig i negre ha mostrat el seu malestar pel calvari que ha suposat mantenir viu l'equip fins al final de l'any esportiu. Escoltem-lo. El dia a dia ha sigut dramàtic. Ara i que, com sempre he dit, ja fa molt de temps ens hauria agradat no trepitjar-lo mai, doncs, bueno, sí, perfecte, i aquí estem, vale, com a sols. Per què? Perquè no hi ha ningú, lògic. Però és que nosaltres hem entrenat amb 8 persones, un equip de tercera divisió amb 8 persones, com si fóssim un equip de quarta catalana, i això ho hem fet moltes setmanes, no un dia, ni dos, ni tres, moltes setmanes, i guanyàvem, i guanyàvem. Jo, és molt senzill, jo acabo contracte el 30 de juny, aquí no hi ha direcció esportiva, que jo sàpigui, i no hi ha projecte que jo sàpigui, amb la qual cosa és molt fàcil imaginar-s'ho. Si hi hagués direcció esportiva i hi hagués projecte, doncs, bueno, els contractes sempre es poden allargar, però que jo sàpigui no hi és, amb la qual cosa, doncs, bueno, a mi fulls amb números i coses estranyes i números virtuals, no? Com si diguéssim, o no sé, idees que tothom n'ha té, vale, està molt bé, les plasmem, les fem realitat? No. Pues llavors, doncs, no té massa sentit. Si hi ha algú que se'n va a la Pobla, pues se sentirà potser traïda, no ho sé, però és que jo em sembla que... És que me fa gràcia, perquè és que al final arribar a pensar això em sembla fins i tot de mal gust. Semblava fins i tot aquest diumenge que Albert Company hagués predit el futur amb aquestes paraules tan i tan amargues. Anem a veure els resultats per la resta d'equip de futbol del territori. A primera catalana, derrota del Cambrils Unió per 2-1 davant el CUE, el Balaguer. Resten 6 punts en joc per finalitzar la Lliga i els de la població costanera ja no tenen opcions de salvar-se. Tampoc en tenen el Redis i la Pastoreta, que s'acomiaden de la segona catalana. El Riudoms baixa fins a l'11a posició en caure per la mínima a casa davant el Móra la Nova. Doncs parlem ara d'hoquei. Som-hi.
Els ex-roginegres Raúl Marín i Matías Platero sumen tots dos una nova Copa d'Europa. Ho han fet aquest cap de setmana després de que l'Sporting de Portugal guanyés al Porto en la final de la competició continental celebrada a la ciutat de Lisboa. Enhorabona a tots dos. El Barça eliminat pels Dracs a semifinals. El Reus ja ho saben, veient-ho des de casa. Balanç negatiu, com els comentàvem, d'aquesta temporada, a l'hoquei de casa nostra, doncs dir-ho és innegable. No els hi podem mostrar en imatges, ho veiem amb els resultats de la jornada. Les noies del Reus Deportiu tenien la permanència a tocar, però salvar-se ja és impossible després de les dues derrotes acumulades aquest cap de setmana. D'aquesta manera, les roginegres baixen a Nacional Catalana dos anys després del seu retorn a l'hoquei Lliga Femenina. D'altra banda, el masculí de Primera Catalana ja no depèn d'ell mateix per garantir el play-off d'ascens. La derrota davant el Congrés els obliga a guanyar la setmana vinent si volen seguir tenint opcions de pujar de categoria. Només serà possible, però, si el Sitges perd el partit de la jornada. A segona, el Cambrils guanya el Ribes i s'hi situa quart per la cua amb un partit més. La temporada només ens la salvarà el Riudoms. El conjunt del Baix Camp no ha pogut certificar l'ascens aquest cap de setmana, però ho podrà fer la setmana vinent davant l'afició si aconsegueix derrotar l'Alpicat. Esperem poder-los felicitar amb el següent programa aquí al Cercle Central. Disculpem, per cert, a l'equip del Riudoms, que la setmana passada aquí al programa els vam situar antepenúltims a la classificació quan anaven líders i, de fet, encara ho van. Saludem, ara sí, el nostre convidat, el nostre tertulià d'hoquei per excel·lència, Ricard Notario, que feia moltíssimes setmanes ja que no ens veiem, potser des d'abans de Setmana Santa. Bona nit, Berta, si em tenies castigat a la nevera, com es diu el món de l'esport. No, t'he castigat fins que no em portessis bones notícies, perquè potser sí, el Vilaseca no és equip del Baix Camp, però potser també sí que salvarà aquesta temporada una mica de l'esport que ens movem aquí. Què ha passat, Ricard? Hem salvat un maig bo, la Juneda, un partit molt complicat que ens jugàvem la vida, i ara ens jugarem la vida recuperant el factor camp a casa nostra el diumenge a la tarda. Escolta, ojalà hi pugui ser, si és que la feina... Bueno, passaré llista. Si és que la feina ho perdés. Escolta, que et vull ensenyar ara un vídeo perquè vull que els aficionats de casa averiguin una cosa. Veiem-lo. El Marc és bon jugador, un noi molt amable que m'ha ensenyat a jugar a hoquei. Ens ha ensenyat de tot. Respectar, fer broma, fer de tot. Ja ho sabem de qui estem parlant perquè l'han vist abans. Estem parlant del Marc Oller, exjugador del Reus Deportiu d'hoquei. Ens va deixar fa dues temporades per anar-se'n al Monza italià. Ens acompanya, per tant, avui al Cercle Central. Benvingut, Marc. Bona tarda. Marc, ens deies que marxaves a un equip de mitja taula, on allí estiries tranquil·let, no? Però què t'havies de pensar que aquest equip lluitaria per situar-se als quarts de final d'aquesta Lliga Europea? Suposo que ha sigut també una sorpresa, però molt lluitada. Sí, la veritat és que sí, ha costat molt, però vam tenir la sort que dos equips per damunt de la taula van renunciar i vam entrar a la Lliga Europea, no? I després d'haver-la jugat, estem molt satisfets amb els resultats, no? Vam guanyar a un equip fort de la Hockey Lliga com és el Noia a casa, per 4-0, i fins a l'última jornada vam estar a punt de classificar-nos pel quart de final. Vas marxar de Reus a l'estiu de l'any 2017, ja han passat, per tant, dos anys. Què és el que més enyores de la capital del Baix Camp? Bueno, de Reus enyoro moltes coses, no? Enyoro la família, els amics, enyoro el hoquei, viure a 100 metres del pavelló. Però, bueno, vaig marxar perquè necessitava aquest canvi, necessitava sentir-me important en un equip i allà vaig trobar-ho, no? La veritat és que era molt complicat en aquell temps que tu estaves al Reus Deportiu poder sumar minuts, perquè hi havia un equip molt top, integrat per Raúl Marín, Albert Casanovas, també Marc Torra. Però amb el teu salt a Itàlia t'has convertit en el jugador que té més minuts del Monza. Per tant, et sents que estàs al teu millor moment professional? Sí, no, l'any passat vaig fer una molt bona temporada. Aquesta no la valoro del tot positivament perquè he tingut diverses lesions, però en termes generals estic molt content amb les dues temporades, estic molt content amb l'equip que tenim allà i en el meu protagonisme dins la pista. He tornat a recuperar aquelles ganes que tenia quan era júnior amb el Reus Deportiu i estic molt content. Perquè com és un dia de Marc Oller a Itàlia? Bueno, partint de la base, que jo vaig marxar d'aquí, que entrenava nens, que jugava, que estudiava, vaig anar allà a dedicar-me al hoquei, no? Però l'arribar allà i veure que amb el hoquei no n'hi havia prou, també
ens vam buscar la vida per intentar acabar la universitat a distància, el treball de fi de grau, entrenar nens també de forma allà al Monza. I bueno, tenim la sort que habitem tots junts, els de l'equip, en un edifici i em dedico professionalment a l'hoquei, gimnàs, nens i hoquei. Déu-n'hi-do. Escolta, Ricard, que no t'he sentit encara. Tu que ets molt d'hoquei, que ho controles tot, hoquei internacional també, quines són les principals diferències de l'estil d'hoquei italià amb el que tenim aquí al país? Uf, és una pregunta complicada i el Marc em corregirà si m'equivoco. Crec que aquí a l'hoquei lliga es treballa més el vídeo, no sé si a Itàlia sí, tot i que tots els partits de la Lega es poden veure en directe per la plataforma de YouTube. És un hoquei on domina molt la transició, atacs curts, no et sabria dir si molt treballats o poc treballats, però bueno, crec que és un hoquei molt més dinàmic, hi ha molts més gols, també crec que els porters, exceptuant Adrià Català, que és un altre reusenc que està allà a Itàlia, doncs el nivell dels porters doncs, crec que és inferior al d'hoquei lliga, però bueno, és un hoquei molt ambiciós, és un hoquei molt divertit i crec que els 8 primers equips d'allà no tenen res amb els equips d'hoquei lliga. Ha aprovat, Marc, aquest examen que li he fet? Totalment. Molt bé. Què és el que més enyores de l'hoquei d'aquí d'Espanya? De l'hoquei d'aquí enyoro, com ha dit ell, el treball que es fa durant la setmana per estudiar l'equip rival, no? Jo vaig tenir la sort de compartir vestuari amb l'Àlex Domínguez. Hi ha una persona que estudiava molt el rival i on miràvem els seus punts, els punts febles, els punts forts i d'aquesta manera arribàvem al cap de setmana amb una preparació superior, no? Allà, com diu ell, no hi ha vídeo, nosaltres encara no hem fet vídeo, però penso que l'hoquei també allà és més pels aficionats, no? Contraatac, contraatac amunt, avall, molts més gols, i crec que això fa que hi hagi més gent als pavellons. Ets un jugador molt jove, només tens 26 anys, i ara, si no he entès malament, si no m'ho he xivat alguna cosa malament, estàs entrenant amb l'amic Ricard, al Vilaseca, per agafar una mica de rodatge i no quedar-nos aturats. Tu, Ricard, l'has vist moltes vegades jugar. Ens pots explicar aquest perfeccionament que ha fet el Marc a Itàlia, no? Sí, bueno, el Marc va marxar d'aquí sent ja, per mi, un jugador molt apte per un equip d'hoquei lliga. M'atreveixo a dir que podria ser un jugador molt important per un equip que aspirés de... Per què no dels 5 primers? Perquè estem parlant d'un jugador que té un físic privilegiat. És un jugador que té unes pulsacions en reports d'un ciclista, que jo no l'he vist mai demanar el canvi, no l'he vist mai cansat, sincerament, no l'he vist mai parar de córrer, no l'he vist mai baixar els braços. I la veritat que com a entrenador és un privilegi haver-lo pogut entrenar i sempre l'enredo, sempre que li demano favors per anar a fer amistosos, inicis de pretemporada i finals de temporada, doncs és un luxe tenir-lo a nivell de vestidor. I a nivell de pista és un jugador que es mata per cada bola dividida i que es perd la vida per guanyar qualsevol partit d'entrenament. És més, he viscut molts piques entre jugadors per culpa seva de guanyar o perdre un partit d'entrenament. És que el Ricard el portem aquí perquè ens ensalci els convidats. Trobes a faltar el Reus Deportiu, Marc? La veritat és que jo sempre seré reusenc i sempre seré del Reus, no? Nascut aquí, des dels 4 anys que estic al Reus i per què no dir-ho? O sigui, el meu somni sempre ha sigut ser important al Reus, no? Per tant, és el teu objectiu tornar algun dia? Un d'ells seria tornar al Reus Deportiu, sí. Molt bé. Doncs Marc, gràcies per ser avui al Cercle Central i esperem que sigui així, que es compleixi el teu desig. Ha estat un plaer. Moltes gràcies. I Ricard, molta sort en aquest maig. Recordem quan serà al públic de casa per si vol vindre a veure les grans habilitats que tens com a entrenador. Bueno, jo sempre estic a la mà dels meus jugadors i confio plenament. Diumenge a 6:45 del vespre i crec que és un partit que no només a nivell de club de poble, sinó que a nivell provincial i de zona crec que és molt important mantenir un equip nacional catalana que crec que és la categoria més vistosa de l'hoquei estatal, sincerament. Doncs molta sort, Ricard. Moltes gràcies. Anem a Poliesportiu. Avui la cosa va de bàsquet perquè aquest cap de setmana pràcticament tots els equips ja han finalitzat la Lliga i tenim imatges dels 3 clubs de la ciutat pendents de l'ascens compensat
El conjunt masculí A del Reus Deportiu puja de categoria tot i no haver pogut guanyar el Ploms B aquest cap de setmana. L'equip queda, per tant, segon amb 47 punts a la classificació de tercera masculina. Les noies certifiquen la seva participació en el play-out malgrat guanyar aquest cap de setmana. Les roginegres són ara dotzenes a la classificació de primera femenina amb 39 punts. Qui finalitza la lliga és també el Manyanet masculí assolint la cinquena posició amb 41 punts. Les fèmines compleixen l'objectiu de la temporada amb la permanència a falta d'una jornada per finalitzar la lliga. En vòlei, victòria del Reus, que ja té l'ascens a la butxaca davant el Sant Pere Pescador per 2-3. El femení també fa els deures en l'últim maig fora de casa davant el Tiana. I acabem amb futbol sala, on l'Alforja aconsegueix la permanència virtual en vèncer els Maristes de Lleida per 7-2. Si han estat observadors, veuran que no hem tret cap imatge del Plom Salle de bàsquet. Per què? Doncs perquè són els nostres convidats avui aquí a la secció poliesportiva del Cercle Central. Avui ens acompanyen, per tant, dos dels seus representants, en Sergi Piqué, responsable de la secció de bàsquet del Club Natació Reus Ploms. Benvingut. Bones, gràcies. I també l'Armand Llaurador, president del Club Bàsquet La Salle. Bona tarda, moltes gràcies. Ja fa gairebé 10 anys que aquests dos clubs s'han unit i pel que veiem, almenys aquesta temporada, els èxits han estat molt fructífers. Permanència sòlida en el conjunt sènior masculí a la Copa Catalunya. El sènior femení en lluita per aquesta tercera posició i, a més, tenim un ascens. És així, Sergi? És així. També tenim l'ascens de la segona catalana, que es va disputar aquest divendres contra el derbi local contra el Reus Deportiu. I la victòria d'aquest partit, i a més de més de 8 punts, ens classificaven ja directament primers i, per tant, l'ascens a segona. Ara en parlarem d'aquest partit, però m'agradaria que féssim una valoració primer d'aquests dos equips A, no?, que sembla que siguin els que més ens representen, perquè són els que més amunt tenim en aquestes classificacions de tot el club. Si us sembla, Armand, comencem per aquest conjunt de Copa Catalunya, que ha assolit la permanència, malgrat que ha hagut alguns trams de temporada que hem hagut de patir una miqueteta. Sí, ha estat una temporada complicada, sobretot marcada per les lesions. Ho hem comentat alguna vegada, crec que no hem pogut tenir l'equip complet cap partit de tota la temporada. I clar, això fa que sigui difícil amb una plantilla com la nostra, que és bona, de qualitat, però aquest hàndicap costa molt. I en una competició com la Copa Catalunya, que és el màxim nivell del bàsquet català, doncs això costa. Però en general contents, ens vam salvar abans fins i tot de la darrera jornada, de manera que l'objectiu de l'any, que sempre és mantenir la categoria, i quedar el més amunt possible, s'ha complert. Al final hem acabat setens, que és una molt bona classificació, tenint en compte com han anat les coses. I aquest sènior femení lluitant per assegurar aquesta tercera posició a la classificació de primera catalana, era l'objectiu de la temporada, Sergi, pujar fins tan amunt? L'objectiu era la permanència, perquè estem molt contents, perquè l'any passat és quan vam aconseguir aquesta primera catalana, vam recuperar aquesta plaça, i tot i així, doncs, hem lluitat molt fins al final i ara ja amb l'objectiu de quedar a la tercera posició, que és un gran què. Tenim, però, el Safa Claró trepitjant-nos així una mica els talons. Per tant, aquest últim partit de Lliga, que encara no se'ls acaba la Lliga per a aquestes noies, hem d'assegurar la victòria, sí o sí. Exacte, per no, però sí poder assolir-ho. Parlem ara, si us sembla, com bé comentaves tu, Sergi, del Ploms B masculí, que va disputar aquest partit. Si guanyàvem per més de 8 punts en aquest conjunt masculí del Reus Deportiu, doncs quedaven campions i assolien, per tant, l'ascens directe. Va ser així, tot i que tots dos heu pujat a segona masculina, però es va veure un fet històric, que va ser aquest pavelló Joan Sirolla ple de gom a gom. Va ser una festa que ens esperàvem una mica, però quan hi vam estar allà sobre la pista vam dir, déu-n'hi-do, eh? Feia molts anys que no ho recordàvem així, no? Tan ple. També crec que ser un divendres al vespre, això encara va ser més emotiu i més fàcil que la gent vingués, i a més sent un derbi i decisiu per poder assolir l'ascens, doncs és el que va aclaparar tota l'afició. Ara veiem aquestes imatges d'aquesta victòria que va ficar tan content a tot el públic i que així ho van celebrar també els jugadors. Una base, però, que encara no n'hem parlat, que també ens brinda èxits continus. Armand, tu ja sé que no t'agrada fer favoritismes, que hem de dir que tots els jugadors del Plom Salle juguen molt i molt bé, però els júnior surten una mica destacats, eh? També algun cadet, potser?
Sí, a veure, en totes les categories intentem tenir equips de diferent nivell competitiu. Tenim equips que competeixen a nivell català, equips que competeixen a nivell territorial, però clar, sempre els equips que competeixen al màxim nivell, que són en general, en alguns casos, categoria preferent, però aquesta temporada, per exemple, no en tenim cap. La màxima categoria a la que competeixen és la que ve després de preferència, una mena de segona a nivell base, que és la interterritorial. I el que comentaves, per exemple, els dos juniors, els dos que competeixen, tant el femení com el masculí, estan ja classificats per la fase final, que permet optar doncs, el títol de campió de Catalunya interterritorial, que ja dic, després de preferent, és la màxima categoria. També comentaves els cadets, per exemple, el cadet de primer any masculí, aquesta temporada doncs, ha assolit un lloc a la fase final, que la disputen els 16 millors equips de Catalunya, però vaja, el que deies tu, en tenim tants, tenim 25 equips federats que costes, com els fills, no? Costa destacar els mèrits d'uns i altres, i tots han fet una competició més que digna a les seves respectives categories. 25 equips federats, però també tenim jugadors a la base que deuen estar en procés d'iniciació, per tant, de quants jugadors, no? Devem estar parlant que ara mateix... Parlem, no?, d'uns 40 equips i de jugadors, quasi 450, no?, una mica més amunt, perquè clar, entre 10-12 jugadors per cada equip és el que porta. I tenim entre unes 7-9 escoles vinculades, algunes no, 100% i algunes que... segons quins equips o algunes coses no es volen casar, però volen estar amb nosaltres. Claro, com no n'hem de tenir de títols si tenim tants i tants jugadors. Això que comentava Sergi, aquest contacte que feu amb les escoles, no? El PLOMS col·labora amb aquests col·legis i els ofereix la possibilitat, no, Armand, ara ens ho explicaràs millor, d'oferir-los i entrenadors perquè es comencin a iniciar amb la disciplina del bàsquet. I una frase que sempre m'agrada molt, que sempre me l'has comentat tu, és que això és una manera d'incentivar que després potser vinguin al PLOMS a jugar a bàsquet o que vinguin a qualsevol altre club de la ciutat, perquè l'important és fer créixer el bàsquet aquí a Reus. Sí, sí. El nostre objectiu, com et deia, és fomentar que es practiqui el bàsquet a Reus. I moltes de les accions que fem doncs, són, com aquell que diu, doncs, amb aquest objectiu i, per tant, no vas amb l'objectiu egoista de quedar-te a una escola ni posar-li el teu nom, com fan altres entitats de la zona. O sigui, nosaltres no rebategem els equips de les escoles amb el PLOMS o amb el Salles, sinó que les escoles mantenen la seva identitat i, evidentment, tenen la seva llibertat i els pares i les famílies, pares i mares, tenen la llibertat d'escollir en quin club volen confiar. Nosaltres el que intentem és posar tot el possible de la nostra part perquè el club en el qual confiïn siguem nosaltres, sigui el PLOMS Salles en aquest cas. Però si de tota la canalla que aconseguim que participin en bàsquet, un percentatge important, decideixen quedar-nos amb nosaltres, estem més que satisfets. El bàsquet, de fet, és una de les disciplines més arrelades que tenim aquí al Baix Camp. Què diríeu que té el PLOMS Salles de diferenciador, no? Que el pugui distingir de totes les altres escoles o clubs que puguin oferir també aquesta disciplina? Bé, nosaltres fomentem molt els valors, no?, en l'educació, que no és només que, a part de que voler que anem creixent, no?, cada jugador pugui créixer amb la seva màxima competitivitat, no?, on pugui, no?, encabir, volem, no?, transmetre uns valors d'educar que no sigui només fer un esport, sinó fer, al final, doncs una família, fer uns amics, una amistat i de poder créixer tots plegats. I llavors, no, amb aquesta línia més, anar agrupant-nos uns i altres, fem gran entrenament, durant els torneigs de 12 hores, que a nivell, no, d'aquí a Catalunya ven molts equips de fora, fan que la visió del bàsquet no sigui només una cosa de l'escola, sinó que sigui una cosa conjunta, on pots conèixer gent nova i poder, no, que viu com més t'agrada, que és el bàsquet, i jugar amb ells. I de cara a l'any vinent, què passarà, no? Perquè, o sigui, el club va creixent amb nombre de federats, amb nombre de jugadors, però les instal·lacions sí que és cert que no poden créixer més. No. Aquí tenim una de les limitacions. Evidentment, tenim la col·laboració de l'Ajuntament de Reus, que, a banda de les instal·lacions que nosaltres disposem a nivell dels dos clubs, les de PLOMS i Salles, posen a la nostra disposició hores de pavellons. El que passa és que és això, al final és una limitació que tenim. Tornant al que comentava ara el Sergi, voldria potser remarcar un fet del que comentaves tu, del que ens diferencia. L'equip que va guanyar l'altre dia l'ascens a segona catalana està format, jo diria que en la seva totalitat, potser amb una o dues excepcions de nois que han vingut una mica més tard. Sí, un noi que ha vingut de Navarra per estudis. Però que està completament integrat, també ho hem de dir, i que és com un mes. La major part dels jugadors que van guanyar l'altre dia provenen de la nostra base, és a dir, porten, en alguns casos, doncs, 10, 12, 15 anys competint amb nosaltres, i això és molt important.
Doncs aquest serà també un gran al·licient per la gent que ens vegui des de casa per poder-se sumar en aquesta iniciativa del Plom Sallarreus. Sergi i Armand, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al Cercle Central i molta sort també. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Ens veiem dilluns vinent. Fins llavors, que acabin de passar una molt bona setmana. Adeu!